Bona tarda. Una cimera global amb implicació d'entitats locals. Durant dos dies, Terrassa està l'única seu de l'estat espanyol en acollir un esdeveniment internacional que s'ha fet simultàniament a més de 120 països. Les ponències han aportat eines de lideratge tant a empresaris que gestionen un negoci com a pares que busquen l'equilibri entre professió i família, sense oblidar els emprenedors. Ampliem detalls, serà després del sumari. L'escola Joan 23 ha viscut la celebració del seu 50è aniversari. Alumnes i professors han participat en l'acte commemoratiu en el que s'ha plantat un arbre i s'ha repassat la història de l'escola. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la segona victòria fora de casa en derrotar 0-1 al Masnou. El triomf permet als de David Pirri pujar fins a la novena posició. Els castellers en la Diada de la Colla volien carregar dos castells que no han vist aquesta temporada, el 4 de 8 i el 9 de 7. Els blau turquesa només han aconseguit el segon objectiu. L'Església Evangèlica Unida de Terrassa de l'Avinguda Béjar ha plegat 230 participants en una cimera global amb implicació local. Dues jornades han servit per posar de relleu el desenvolupament de projectes per a l'ajuda social. Una cimera global amb implicació d'entitats locals. Durant dos dies, divendres i dissabte, Terrassa ha estat l'única seu de l'estat espanyol en acollir un esdeveniment internacional que s'ha fet simultàniament a més de 120 països. The Global Leadership Summit ha tingut el rol de lideratge com a eix central de les ponències, amb la Fundació Goel al capdavant i organitzada a la nostra ciutat per l'Església Evangèlica Unida de Terrassa, amb el suport de la patronal SECOT, la Cambra de Comerç, Obra Social La Caixa i el mateix Ajuntament. És molt important, al marge de donants de capitalitat, pel fet que molta gent de fora ve a la ciutat, també fa que d'alguna manera l'Església Evangèlica Unida sigui un referent no només perquè fa la seva acció religiosa del dia a dia, de suport a també moltes persones que ho estan passant malament, sinó que també puguin contribuir al debat i a la reflexió, i en un moment doncs, de molta confusió, de transformació de la societat, en el qual estem fent molts passos enrere pel que fa als valors individuals i col·lectius. Jo crec que és molt interessant doncs, que es pugui fer aquesta reflexió i que realment doncs, puguem reflexionar al voltant d'aquests valors tan necessaris per reforçar aquests lideratges que són imprescindibles en el moment que estem. Per a l'àmbit del management, en el nostre país pot sobtar això de que una església evangèlica esdevingui promotora d'una cimera de lideratge. En el món anglo això és el més normal. La relació entre valors i lideratge està molt vinculada i molt intrínseca. I vàrem tindre l'oportunitat de conèixer amb el Bill Hybels i de conèixer gent de primera línia en aquest àmbit que ens va motivar a aportar tota la capacitació que tenen aquestes persones per equipar gent amb el lideratge. El recinte de l'Avinguda Béjar ha plegat entre les dues jornades 230 participants, és a dir, el 100% de les inscripcions obertes, i dels quals un 25% provenien de fora de Catalunya. Entre els inscrits, una desena de tècnics de l'Ajuntament de Terrassa. Tots plegats i amb la col·laboració de 50 voluntaris han treballat els aspectes per potenciar el lideratge en el seu àmbit. Les ponències han aportat eines de lideratge tant a empresaris que gestionen un negoci com a pares que busquen l'equilibri entre professió i família, així com emprenedors amb idees a desenvolupar o voluntaris que atenen a persones amb necessitats. La Cimera Internacional de Lideratge ha posat en relleu la capacitat organitzativa de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa i de la Fundació Privada Goel, aquesta última nascuda a la nostra ciutat el 2007 i pensada per al desenvolupament de projectes en i per a l'ajuda social. Arribar al mig segle de vida no és tasca gens fàcil i menys per a un centre escolar. És el cas, per exemple, de l'escola Joan 23, al barri de les Arenes, que ha celebrat el seu 50è aniversari. Alumnes, exalumnes, professors i exprofessors han participat en els actes commemoratius. L'escola Joan 23 ha viscut un dissabte nostàlgic, però també de celebració en els actes del seu 50è aniversari. El novembre del 1965 va entrar en funcionament aquest centre educatiu públic, que va néixer molt vinculat al barri de les Arenes i que ha crescut també molt lligat a ell. La seva fundació va ser possible gràcies a una iniciativa social impulsada pel frare escolapi Alexandre García, encara avui molt recordat. De fet, una plaça de les Arenes porta el seu nom.
Alumnes i exalumnes, professors i exprofessors no s'han volgut perdre aquest acte commemoratiu amb el que s'ha plantat un arbre i s'ha repassat la història de l'escola amb audiovisuals i exposicions. Ha estat un dia de retrobament, en molts casos, i de reivindicació dels valors que l'Escola Joan 23 ha propugnat en aquests anys. Si tenim un alumnat, tenim un barri amb unes característiques socioeconòmiques i volem aconseguir uns bons resultats educatius, però pensem que la nostra tasca es basa principalment en que aquests nanos sàpiguen el que costa aconseguir les coses, siguin solidaris, tinguin respecte pel seu entorn, és a dir, els valors per nosaltres és el que ens defineix com a escola. A l'acte també hi han assistit l'alcalde Jordi Ballart i la regidora d'Educació, Rosa Rivera. Ballart ha aprofitat l'acte per destacar el paper de l'escola pública. Exacte, avui és un dia de celebració, però jo crec que també és un moment per reivindicar precisament aquesta educació pública de qualitat, en la qual doncs, aquesta escola és un referent, perquè en el fons el que fa l'educació pública és generar igualtat d'oportunitats i ser un motor de transformació de la nostra societat. Jo crec que això, en els moments que estem de retallades també en el sistema públic d'educació, crec que és molt important que puguem seguir treballant junts per reforçar aquesta educació pública. L'Escola Joan 23 celebrarà les seves noces d'or amb diverses activitats al llarg del curs, com una cursa solidària, cicles de conferències i una jornada cultural. I seguim parlant de centres escolars de la nostra ciutat. En concret, l'AMPA, l'Associació de Mares i Pares del Bisbat d'Ègara, ha organitzat aquest diumenge a la Plaça Nova la seva 7a edició del Mercabisbat, amb l'objectiu de recaptar fons per a l'escola i celebrar un dia de convivència amb les famílies i la ciutat. Aquest any, la novetat és que el mercat ha sortit de l'escola i s'ha traslladat a la plaça per apropar-se al barri. Des de l'any 2010, l'escola va engegant el projecte d'un mercat de segona mà. La iniciativa va sorgir buscant la manera que les famílies poguessin implicar-se activament amb l'escola, fent-ho extensible alhora a un projecte de ciutat. Els diners que s'han recollit en aquest mercat es destinaran ara a cobrir mancances i necessitats de l'escola. Paral·lelament, s'han fet activitats complementàries, com ara tallers manuals i un concert de música. I en un altre punt de la ciutat, a la Rambla de Francesc Macià i la plaça del 1 de maig, han estat escenari aquest dissabte d'un mercat de l'Escola d'Educació Fàtima. Ha estat durant 5 hores, des de les 9 del matí i fins a les 2 de la tarda, quan s'ha fet aquest mercat organitzat pels membres de l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Municipal d'Educació Especial Fàtima, a benefici dels alumnes d'aquest centre d'educació situat al barri del Pla del Bonaire. Al mercat han assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora d'Educació, Rosa Rivera, i de la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís. L'Auditori Municipal de Terrassa ha acollit aquest passat divendres a la tarda l'acte de graduació de 230 alumnes dels graus de fotografia i multimèdia. Es tracta de la graduació dels estudiants del Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de Terrassa. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia és un centre docent adscrit a la Universitat Politècnica de Catalunya, especialitzat en la formació i en l'àmbit de la imatge i interacció multimèdia. Està situat al campus de l'UPC a Terrassa. El centre imparteix també dos títols oficials de grau, el grau en multimèdia i els graus en disseny i desenvolupament de videojocs. A més dels títols oficials de grau, el Centre de la Imatge i la Tecnologia, com dèiem, imparteix formació de postgrau i cursos d'especialització relacionats amb diferents àmbits d'especialitat de la fotografia, les tecnologies multimèdia, l'entreteniment interactiu i els videojocs. El tinent d'alcalde, Marc Armengol, ha assistit per delegació de l'alcalde a l'acte de graduació. Segona victòria del Terrassa Futbol Club fora de l'Estadi Olímpic en partit de la tercera divisió. Ha estat aquest diumenge al camp del Masnou. Victòria mínima però suficient, 0-1. Això fa que el Terrassa ara sigui novè a la classificació i se situï a només 4 punts de les places de promoció d'ascens. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la segona victòria fora de casa després de derrotar 0-1 al Masnou. El triomf, el segon consecutiu, permet als de David Pirri pujar fins a la 9a posició. Tenen 19 punts i es situen a només 4 de les places de play-off d'ascens. El resultat ha estat el més positiu d'un Terrassa que ha ofert un joc poc vistós en el camp del Cué. Aaron Bueno ha disposat de les millors ocasions per avançar el seu equip
mentre que els del Maresme només han inquietat en una acció de Pol Ballesteros, que ha salvat Barragán i la defensa vermella. Amb el 0-0 s'ha arribat al descans. A la segona meitat han continuat les aproximacions a totes dues porteries, però sense un perill excessiu. Fins que en el minut 57, Ángel de la Torre ha aprofitat una centrada d'Aaron en un contraatac per aconseguir l'únic gol. Amb el marcador en contra, el Masnou ha estirat les seves línies, però s'ha trobat amb un Barragán molt segur i que per segona setmana consecutiva ha deixat la porteria a zero. Primer, en un xut de Gerard Artigas en immillorable posició i més tard traient una mà miraculosa en un xut de Labau. En el minut 74 hi ha hagut una acció clau en el desenllaç del partit, ja que l'àrbitre no ha vist com Barragán tocava la pilota amb la mà fora de l'àrea quan Artigas es disposava a superar-lo. Les protestes del tècnic local, Miguel López, ha acabat amb la seva expulsió. Tot i el triomf, David Pirri es mostrava molt crític amb el joc i l'actitud dels seus jugadors. Estàs contento por el resultado, porque sumas, pero que va, si no... Normal es que hubieses empatado, o vete tú a saber que va, que hay jugadores que tienen mucho más, y más cuando teníamos el partido. Con todos mis respetos, aquí teníamos que habernos ido con 0-3, mínimo. Si hacemos lo que tenemos que hacer, yo no entreno para hacer lo que hemos hecho durante mucho rato del partido, ¿no? Y jugadores me tienen que dar muchísimo más, y lo entrenamos para ello. Yo no quiero que mi equipo, como el Tarrasa, sea lo que hemos visto en la segunda parte durante mucho tiempo. Que va. Tenemos que tener mucha personalidad y necesito jugadores con personalidad, y sé que me lo pueden dar porque me lo han dado. La nota negativa ha estat la lesió al genoll dret de Marc Vilajosana, quan no feia ni 15 minuts que havia sortit al camp. Les proves determinaran la seva gravetat. Diumenge, el Terrassa rep el Palamós. En hoquei sobre herba, la jornada del cap de setmana ens deixa la derrota de l'Atlètic davant del Reial Club Polo i la victòria del Club Egara, això sí, patint davant del Sant Sebastián. Anem a pams, l'equip de Can Sales ha hagut de cedir el lideratge després de la primera derrota de la temporada. A la sisena jornada s'ha trencat la igualtat que hi havia entre Polo i Atlètic, els dos primers classificats de la divisió d'honor masculina. Els barcelonins s'han imposat aquest diumenge per 3-1 els de Roger Pallarols i ja encapçalen en solitari la classificació. Tot i el gol matiner d'Ignasi Guerrero als 2 minuts, la remuntada del Polo ha tingut un clar accent agarenc. En un penal córner, David Alegre ha fet l'empat només començar el segon quart. I també de penal, però amb un fort xut, Xavi Lleonard feia pujar el 2-1, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. Àlex Casasayas ha fet el definitiu 3-1 al tercer període. Penso que l'equip ha estat, com a equip hem estat bé. Està clar que hi ha jugadors top nostres i que han de fer un pas endavant que avui no l'han fet, i quan aconseguim que tot el nostre equip estigui al 100%, que és normal que ara no hi estiguem, doncs hem demostrat que perfectament els hi podem, com ja vam fer l'any passat, els podem guanyar. Al Pla del Bonaire s'han vist fins a 8 gols entre el Club Egara i Atlético San Sebastián. Els ratllats han tingut més problemes dels previstos per superar el CUE, però al final han guanyat 5-3. Peyo Azcoaga, amb un gran llançament de penal córner, ha avançat els visitants al primer quart, però l'Egara ha capgirat la dinàmica en el segon. Xavi Aguilar empatava i 2 gols de penal de Pep Romeu han situat el 3-1, amb què s'ha arribat a la mitja part. El conjunt basc, però, no ha llançat la tovallola i Borja Meisner ha aprofitat la relaxació defensiva dels agarencs per retallar distàncies en el tercer quart. La victòria local semblava més a prop quan Lluís Mercader situava el 4-2, aprofitant una gran assistència d'Eduard Bosch en un ràpid contracop. Però Llorente tornava a portar els nervis a les files dels de Patricio Kinnan amb el tercer gol del seu equip. Finalment, Claudi Quera ha situat el definitiu 5-3. Cada vez que hacíamos un gol bajábamos la tensión y el Sanse estaba muy bien y aprovechaba esas oportunidades para meternos gol y entonces el partido iba para un lado y para otro, dependiendo un poco. Lo que sí estaba claro es que cuando nosotros poníamos un poco más de velocidad llegábamos y hacíamos gol. L'Egara, que es manté quart a la classificació amb 13 punts, visita diumenge el líder, el Polo. L'Atlètic rebrà el júnior. Golejada del Club Deportiu Terrassa i derrota de l'Egara amb el júnior a la divisió d'honor femenina d'hoquei sobre herba. El conjunt de les Pedritxes va ser molt superior al CUE, al Jolaceta, mentre que les del Pla del Bonaire van perdre amb el líder amb 2 gols de la grenca Carlota Petxamé. El Club Deportiu Terrassa ja és quart a la classificació a la divisió d'honor femenina després de golejar aquest diumenge per 7-0 al CUE, al Jolaceta, a les Pedritxes. 3 gols en els primers 10 minuts han encarrilat la victòria del conjunt de Ferran Díaz. Als 4 minuts, Laura Bruguera ha inaugurat el marcador. Poc després, Micaela Díaz ha culminat una gran jugada de tot l'equip.
Marta Bosque ha fet el tercer davant la passivitat defensiva de les visitants. Ja en el segon període, Júlia Estrapato i Clara Icart han fet el 5-0, amb el qual s'ha arribat al descans. El Terrassa ha baixat el ritme del partit a la represa i el Holaceta ho ha aprofitat per apropar-se en perill a la porteria local, però sense èxit. Micaela Díaz i Arola Icart han fet els dos últims gols del seu equip. Sí, jo crec que ha sigut la clau. Entrar i els primer quart fer tres gols ja ens ha donat molt d'avantatge. Bueno, hem entrat molt fortes, però portàvem tota la setmana treballant de que era el partit més important de la temporada. Vull dir, entre aquest i el del tenis de la setmana passada, que és la nostra lliga, ara deixar-los els dos amb 6 punts ja que els hi hem tret, pues, home, és un avantatge per nosaltres. La creu de la jornada ha estat per al Club Egara, que ha perdut 2-0 al camp del líder, el Júnior. La bèstia negra de les ratllades ha estat la garenca Carlota Pechamé, autora dels dos gols de les santcugatenques. Estos partidos a veces hay que tirar un poco de experiencia, que bueno, sirven para sumar minutos y minutos de nivel de primer equipo como es el Junior. Bueno, es cuestión de ir aprendiendo experiencia y por ahí este mismo grupo dentro de 3 años o 4 ya es una cosa distinta. L'Egara, 6è a la classificació amb 9 punts, rep diumenge el Polo, un altre equip en hores baixes. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, visita precisament el Júnior. La 10a edició de la Fira del Bolet ha omplert de nou les rodalies del Mercat del Triomf i el carrer Ample, al barri de Sant Pere. Valoració positiva la que fan els organitzadors de la mostra en aquesta oferta gastronòmica com factor clau per atreure veïns i gent de la resta de la ciutat. Gent comprant bolets per un costat i gent menjant-ne per un altre. La 10a edició de la Fira del Bolet ha omplert de nou l'entorn del Mercat del Triomf i el carrer Ample amb una 50ena de paradistes del sector. Els responsables de l'Eix Comercial Sant Pere, una de les entitats organitzadores, juntament amb el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca i l'Ajuntament, valoren aquesta doble oferta gastronòmica com factor clau per atraure veïns i gent de la resta de la ciutat. Està fent molt bon dia, amb la qual cosa és molt positiu. Era un repte aquest any important perquè tenim moltes més activitats i clar, a l'hora de coordinar i fa por, no?, també que omplir totes les activitats que a tothom li interessin i de moment la veritat és que estem molt contents perquè està funcionant tant a nivell d'activitats com a nivell de vendes i de parades i d'assistència de públic. Portem aquí des de la primera edició. Va costar molt començar aquesta fira perquè érem 4 boletaires i ara està agafant molta força. Jo crec que aquest és el millor any. És una manera de moure la ciutat i realment aquí et trobes amb clients que coneixes de tota la vida i saps que no venen del barri, que estan venint d'altres zones, que és el que interessa. La Llanega i el Botonet han estat els protagonistes de la fira en una temporada que es va avançar i que després d'una fase de poques pluges sembla que torna a arrencar. Entre els visitants, arribats de tot arreu, valoració per l'oferta de productes i especial satisfacció per poder tastar plats fets amb bolets i gaudir de la jornada i el bon temps. Va millorant i és molt maca, perquè bueno, hi ha molts bolets de dos tipus i després hi ha varietat per picar, o sigui que està molt bé. És que ens agrada totes les fires que fan a Terrassa normalment. Venim a quasi bé totes. I aquesta doncs, encara més, perquè és que les fires a l'aire lliure són molt agradables. Igual que la Fira Modernista o qualsevol així que facin a l'aire lliure, la veritat és que ens agrada molt. La valora mucho y positiva, muy positivamente, muy positivamente, y me da pena que no se haga esto en todas las regiones de España, porque eso fomenta el amor a la naturaleza y el conocer más lo que la naturaleza nos ofrece. Ens ha sorprès perquè és bastant gran, bastant variada, hi ha molta afluència de gent i la part aquesta de la degustació i tal és collonuda. Música, activitats culturals, tallers per als més petits i la tradicional aula de micologia no han faltat tampoc en una de les cites gastronòmiques més esperades per als amants dels bolets. Els castellers de Terrassa han celebrat la seva diada de la colla aquest diumenge al Raval de Montserrat. A banda de diverses construccions, la colla blau-turquesa només ha pogut aconseguir un dels dos objectius que s'havia plantejat inicialment, el 9-7. Una de freda i una de calenta pels castellers de Terrassa en la seva diada de la colla aquest diumenge. Els blau-turquesa entraven a plaça amb la idea d'almenys carregar dos castells que no han vist aquesta temporada, el 4-8 i el 9-7. Han marxat cap a casa amb només el segon objectiu aconseguit. Després d'entrar a plaça amb un pilar de 4 caminat, els castellers han apostat directament pel 4-8.
l'han hagut de desmuntar abans que sonessin les gralles i tirar pel 3 de 8, que han descarregat sense problemes. En una altra ronda han tornat a intentar el 4 de 8, que altre cop han desmuntat. A partir d'aquí, els Blau Turquesa han desistit d'aquest castell i han apostat ja pel 9 de 7. Aquesta construcció l'han pogut descarregar, això sí, després d'un primer intent desmuntat. Els castellers han acabat l'actuació de la seva diada amb un 5 de 7 i dos pilars de 5. Per la seva part, la colla convidada als capgrossos de Mataró han descarregat la torre de 8 en folre, el 5 de 8 i el 4 de 8. En l'actuació de vigília, els castellers de Terrassa han descarregat el 4 de 7, el 7 de 7 i un 5 de 7 que han hagut de desmuntar un cop. També han actuat els castellers de Santa Coloma de Gramenet i els castellers de Viladecans que han aixecat castells de 6. Els castellers de Terrassa tancaran la temporada aquest diumenge en la diada dels castellers de Caldes de Montbui. A ritme de gralla arriba ja el moment d'acomiadar aquest informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordar-los que poden seguir tota l'actualitat aquí a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.